crec que ha sigut una victòria molt treballada, molt, molt lluitada i un resum una mica del que som com a equip. Un equip que és molt solidari, que vol apretar dalt, que a la mínima que pot també ataca a l'esquena i vol ser molt directe i amb un desplegament físic molt gran. Els jugadors han acabat fossos perquè el rival era un rival de nivell. Jo crec que era el favorit de la, és el favorit de la categoria. L'any passat no va pujar per 2 punts i serà el favorit aquest any també. Nosaltres avui hem guanyat perquè portem treballant un temps molt bé i perquè els nois tenen un desig molt gran de fer les coses millor que l'any passat, que van acabar ja molt bé realment. Bueno, ha sigut un inici una mica estrany perquè hem fet 2 partits de visitant. Van canviar el primer d'Andorra per un tema de pavelló nostre i bueno, ens va sortir bé. Vull dir, vam guanyar i quan guanyes a Andorra ja tens molta força i després fas un altre viatge a Cambrils i també guanyes i amb bones sensacions i amb un marcador ampli. Llavors avui era un dia que bueno, nosaltres sabem que aquest equip estava a dalt, que l'any passat el vam empatar aquí ja, en el seu camp no es va poder competir gaire. I la veritat és que a l'inici ara no es pot demanar res més. Bueno, que David té una mica una lesió, una petita lesió al bessó, però per la resta estem molt contents com estem treballant i com estan sortint les coses. Hem volgut ampliar una mica la plantilla perquè anys anteriors ha hagut a vegades situacions que han tingut que anar molts senyors vens i molts juvenils, que també estava bé, que estan per això, però si volíem competir bé doncs hem fet una plantilla més àmplia i el que hem fet ha sigut pujar 2 jugadors del senyor B del club, Albert Ubao i Marc Blaia, que l'any passat ja van pujar algun partit, sobretot Marc Blaia, i també hem incorporat 2 jugadors de Martorell, Carlos Riego, del Sala 5, i Abel Ortiz, que també va jugar al Sala 5 de juvenil, que ens aporten sobretot una dosi extra d'energia, de cames, d'ambició i de voler fer un bon paper a Nacional.